interessant. O és que l'Ajuntament ja no fan política? L'alcalde s'espantava amb els comptes heredats i l'agenda cultural esdevenia crítica. Si per Feijóo a Catalunya ja no existim, ara ens diem Sant Cugat i Llobregat. Venim a treure de cadascun el pitjor! Ara, vigileu per festa major o algun cap correrà per potes! Diablo en Sant Joan.